Jo sóc en Pino de Las, sóc soci de Llavor Agropecuària. Som una empresa petita especialitzada en porcí ecològic. Criem els nostres animals i els engreixem a Ventalló. Conreem la terra a l'entorn de la granja i també comprem matèries primeres a pagesos de la vora per fer-nos el pinso. El porcí ecològic dona resposta a diversos reptes del que és la producció de proteïna en el món actual. Nosaltres pensem que els anys que venen plantegen molts reptes. Creiem que som un petit gra de sorra dins d'un nou model agroalimentari. Pensem doncs, que el consumidor ha d'apostar per aquests productes dels quals coneix l'origen i on no només valori, diguéssim, què està menjant, sinó com s'està produint allò que es menja. És a dir, hem de pensar el que mengem.